Som davant d'una oficina de Bankia, i és que la banca espanyola sempre guanya i també ho fan les elits madrilenyes com Florentino Pérez. I és que ara l'estat espanyol abonarà més de 1.350 milions d'euros pel tancament del Càstor a Bankia, Santander i CaixaBank. És a dir, que els catalans acabarem pagant perquè no ens matin els terratrèmols de les inversions de l'oligarquia espanyola a casa nostra. Els catalans sempre fem el paper de cornuts i pagar el beure, entre d'altres raons també perquè tenim uns politiquets que es caguen a les calces només que senten parlar d'una citació judicial. I és que Espanya sempre ha estat el negoci d'uns pocs. Ara és la banca, l'IBEX 35, els jutges i l'oligarquia madrilenya, de la llotja del Bernabéu, els que manen. I el seu ànim sempre ha estat conquerir, envair i depredar els territoris. I mentre això passa, Catalunya dona unes xifres de riscs d'exclusió social i de pobresa que estan en el 23,9% aquest 2019. Ja veurem el que passarà el 2020. Per Força Catalunya, lluitar per una Catalunya independent significa voler un estat on no prevalguin els interessos d'una casta per sobre de la ciutadania i on el bé comú sigui la primera prioritat. Un estat modern, operatiu i sense privilegis per a ningú. Un estat del qual cada català se'n senti el seu guardià i el seu defensor. En definitiva, l'estat nacional dels catalans.